agafaven el tren i anaven a ciutat. Cels, estels, de núvols i la lluna, que sento a cada racó, a cada espai de casa. Colors eterns de vida, presents per sempre, color de mar, de pluja. Es solo una de las incontables virtudes que tienen las plantas. Todas, sin duda, ejemplos de vida. Carregats d'aigua fosca i freda i de llamps i de trons. Venien del mar i d'altres muntanyes, i vés a saber de quins llocs més. Que la poesia és un medicament que actua sobre el metabolisme del sistema nerviós central. I encara tanta energia. Endavant, cames meves, hi ha les dunes llargues i pàl·lides. Vivim cercant il·lusions. Madurem amb relacions. Plorem per tots cantons. Envellim recordant cançons. La psicologia ja la portava jo a dintre. Jo mirant la gent els veig per dintre. Tinc aquesta cosa. El senyor Emma tenia molt bona memòria, però en matèria d'aniversaris sovint s'enduia sorpreses. Contemplar els moments, la seva dona que dormia...